Mentre uns se'n van de vacances com la immensa majoria de DTs, DGs i DANs, aquest mes d'agost altres seguiran amb menys recursos de personal donant la cara i fent negoci. Perquè els que col·loquen les assegurances, les vises Gold, la nòmina multiestrella, fan captació de comerços, servihàbitats, etc., no se'n van de vacances i els estan posant els deures d'estiu. A l'agost tot continua, però amb menys plantilla. Ens posen els deures d'estiu per no perdre el ritme. Comissions Obreres no tanquem per vacances i ens hagués agradat poder deixar resolts molts temes abans del tancament per vacances de la Direcció de Recursos Humans, que esperem també facin els seus deures, que no són pocs, i tornin al setembre ben aplicadets i amb bon ritme. El dilluns 18 es van convocar 266 places de gestors de clients 1. Des de Comissions Obreres portàvem molt de temps reclamant la convocatòria d'aquestes places, ja que s'estava incomplint l'acord de mínims. Per fi surt la convocatòria, però per què a finals de juliol? Implica que part de la plantilla interessada pot estar a vacances i quedarà fora de la inscripció i que, a més, el procés de selecció quedarà ajornat fins al setembre. O és que els DANs realitzaran les entrevistes a l'agost? En aquests últims mesos observem que el nombre d'atracaments sembla estar disminuint a les oficines. No obstant això, no hem de baixar la guàrdia, ja que si bé han estat menys en nombre, la durada i l'ús de la força sembla haver-se incrementat. Ara, quan el personal amb més experiència acostuma a estar de vacances i es disminueix la plantilla en els centres de treball, és important recordar que en cas d'atracament és necessari mantenir la serenitat, donar prioritat a la seguretat de les persones i no enfrontar-se als atracadors. Si pateixes un atracament, no dubtis en contactar amb el teu representant de Comissions Obreres. Els adhesius ja estan enganxats al termostat i ens indiquen que hem d'estar a 26 graus a l'estiu. Però no figura cap recomanació relacionada amb l'adequació de la roba perquè aquesta mesura tingui sentit. Termostat a 26 graus, sí, gràcies, però sense corbata ni americana.